El petit municipi de Collsuspina, al Moianès, ha vibrat amb les propostes del Giracirc al llarg del cap de setmana. En la 8a edició ha recuperat el format prepandèmic de 3 dies i ha comptat amb 12 companyies, de les quals dues eren internacionals, la companyia Panchorizo de Guatemala i el mexicà Abraham Arzate. La resposta del públic ha estat molt bona, més de 5.000 visitants i superant les previsions inicials. Enguany, a més, s'ha doblat el nombre de voluntaris poc mesos després de rebre el premi de Circòlica. Aquest any hem tingut el primer dia amb un espectacle de sala, que és recuperar el tercer dia que teníem històricament en el festival. Vam tindre un espectacle de sala amb 150 persones. Era el que volíem, era el primer dia és un dia més destinat a la gent del poble, a la gent de Moià, i després a partir d'ahir, el dissabte, això va ser un no parar. Aleshores hem superat les expectatives més bones que teníem per enguany, les hem superat. Crec que també a l'haver guanyat aquest any el Premi Nacional de Circ, el Circòlica, ha fet que també tinguem una capacitat. També hem tingut moltes més ganes, els voluntaris tornen a estar molt més motivats. L'any passat teníem 35 voluntaris, aquest any estem amb la 60a, vull dir, hem duplicat el nombre de voluntaris. Aleshores això és el que fa que, bueno, que probablement estem davant la 8a edició de la millor edició que fins ara ha tingut Giracirc. Aquest diumenge, a més, s'ha pogut veure la proposta del Circ Social, un projecte inclusiu que s'impulsa des del mateix festival, juntament amb professionals de Coop de Circ i Arián Produccions, amb la col·laboració de l'Associació Artística d'Espertes Purnes, promotors del Giracirc, i el suport de la Fundació Social La Caixa i la Cooperativa Suara. Va dirigit a joves migrats sols, nouvinguts i també del territori. Els participants assagen en un local cedit per l'Ajuntament d'Olot, on des del març i un cop a la setmana treballen diferents disciplines i després el muntatge final. Enguany tenen 8 joves d'entre 13 i 23 anys, dels quals 6 han repetit l'experiència. L'espectacle, però, l'han fet només 5, els que se sentien amb ganes de fer-ho en públic. El que ens importa menys, diguéssim, en aquest projecte, tot i que està clar que es fonamenta en el circ, és que aprenguin o que es tornin grans a professionals del circ. Sí que és cert que plantes llavors, no?, i que d'aquí, que si els agrada i tot, poden, pues ells han evolucionat i continuar per aquí. Però el més important, i que crec que ens dona molt al circ, és aquest sentiment de família, no? De cohesió, de cooperació entre ells i elles. És una disciplina que hi ha molt poca competició i alhora hi ha molta cooperació. Es fa com molt la trup, no?, aquest punt de família. I ells, sobretot, vinguent d'orígens tan diferents, de situacions socials tan diferents, hem acabat fent això, una gran família, una gran trup, a través d'aquest gran vehiculitzador que és el circ o les arts escèniques. A mi m'ha agradat més els aeris, i és el que he fet, i jo crec que durant aquest curs, doncs, hem treballat molt la cohesió de grup, a part de les tècniques que hem après, doncs, a com ajudar-nos entre nosaltres mateixos, i això jo ho valoro moltíssim. A mi m'ha agradat també els aeris, sobretot, però també m'ha agradat, doncs, veure com és el clown i tot això, perquè l'any passat no ho havíem fet i ha estat una cosa nova i ha estat una cosa guai. L'edició la va tancar aquest diumenge l'espectacle de la companyia capicua Nuxu, un homenatge a les teixidores.